creieu que és el millor carnaval de Catalunya? Home, i tant, el de Sallent. A veure, jo sabia que aquí a Solsona hi ha el bisbat, però no sabia que em trobaria el bisbe en persona. No sóc el bisbe, però de cardenal, eh? Espera, que canta el cardenal. Ho fan molt bé, ho fan molt bé. És que direu que té el carnaval de Solsona que el fa únic? La pluja. No sé, jo soc de Súria. Per l'essència que té, per l'essència, la gent. Jo és el primer any que vinc, jo no. Tu, la gent, és el primer any que visc. És autèntic, únic. M'he quedat en blanc. I el fa la gent del poble, també, tothom participa. Feu ambiente, que salimos en la tele! Què tal, com estàs? Va, ho vaig fent. Estan millor d'altres vegades. Coquita, com ho decidiu, què és el que traieu? Solem fer les dues primeres, fem el que volem, i la tercera ens hem ficat a cop per treure cervesa i així sempre guanyen. És a dir, que sempre hi ha premi aquí. No sempre, qui ens cau malament no ho fem.